benvinguts de nou a l'espai de l'entrevista. Avui, per tancar aquesta ronda d'entrevistes electorals, tenim a Norma Pujol, la candidata d'Esquerra al Congrés per Tarragona, exactament la número 2. Norma, benvinguda de nou al plató de Canal Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies. Per què els ebrencs haurien de votar Esquerra Republicana el pròxim diumenge? Bé, jo crec que Esquerra Republicana som un partit que a nivell nacional tenim molt clara quina és la solució, que és una negociació. Tenim molt clar per què hem arribat a aquestes eleccions, i és per la gran irresponsabilitat del PSOE, per la gran incapacitat d'arribar a acords, d'arribar a consensos, i per tant nosaltres presentem la solució de que hi ha algú a l'altre costat de la taula per poder negociar, com s'ha fet a totes les democràcies del món, per demostrar que sí que és possible i que la societat catalana no ens rendirem i que no deixem de banda els nostres objectius en cap moment. I a més, Esquerra Republicana, des de fa molt temps, treballem a Madrid temes territorials imprescindibles per la vida de la gent, per la vida diària, vida quotidiana de la gent, que és allà on se decideixen encara, i volem tornar a Madrid a continuar treballant pel nostre territori. Les enquestes són enquestes, això sí, els mantenen més o menys els escons, però en una recent publicada, just abans que es publiqués també la sentència del procés, sí que donaven aquí a Tarragona la victòria al PSC. Els sobta o quina lectura en fan? Bé, nosaltres, Esquerra Republicana, com diu el nostre president Oriol Junqueras, no volem guanyar a les enquestes, sinó que volem guanyar a les urnes, i per tant mos mirem les enquestes molt de reull. Nosaltres el que fem és treballar cada dia, treballar molt, intentar millorar, intentar fer el possible perquè la nostra política sigui una política real, una política de veritat, i per tant les enquestes diuen una cosa, però nosaltres esperem una gran victòria del republicanisme a Catalunya el proper diumenge, que es torna a tenyir tot el mapa de Catalunya de color groc, que començo per l'Ebre i que pujo per tot el país. I aquest és el nostre objectiu, i sabem que Esquerra Republicana és l'únic partit que està en disposició de guanyar el PSOE i està en disposició de fer una resposta molt forta i tornar a Madrid més diputats independentistes i més forts. La realitat, però, sí que és diferent a les Terres de l'Ebre que la que hi ha potser al Camp de Tarragona. Sí, és una realitat diferent, però hem de recordar que a les passades eleccions del 28 d'abril va guanyar Esquerra Republicana també al Camp de Tarragona, i vam guanyar a tota la demarcació. I sabem que estem en facultats de tornar a guanyar, i animem a la gent a tornar-nos a fer confiança i, si pot ser, a convèncer encara més gent per ser més. Com valora Esquerra Republicana, com se valora des del partit, les crítiques que estan havent per part de la ciutadania a la resposta institucional a la sentència del procés, i potser també la resposta del partit? A veure, nosaltres hem tingut una resposta de rebuig contundent a la sentència a nivell d'institucions, tant d'ajuntaments, consells comarcals, govern de la Generalitat, Parlament, però també una resposta massiva als carrers i a les places, on hi hem estat els polítics, on hi hem estat Esquerra Republicana, i sabem que la resposta s'ha de combinar entre la resposta institucional i la resposta als carrers i a les places. I per tant, un rebuig total i absolut en aquesta sentència, i crec que aquestes eleccions ha de quedar molt clar que Catalunya el que fem és un rebuig contundent, un rebuig molt clar en aquesta sentència de la vergonya, en aquesta sentència que és una venjança contra els nostres líders polítics, però també contra tota la societat catalana. El sobte, però, això, algunes accions de protesta contra seus d'Esquerra i dels altres partits independentistes, o, per exemple, una acció que es va fer servir al també de Gabriel Rufián fa uns dies en una manifestació, com s'ho prenen des d'aquesta vessant de partit també independentista i que també ho defensa? Hi ha una cosa, Esquerra Republicana de Catalunya ara mateix és el partit en més força a Catalunya, el partit independentista amb més força i no independentista amb més força a Catalunya. I això la gent ho sap. I hem de tindre en compte que això que comentaves de l'exemple de Gabriel Rufián, jo vaig parlar amb gent que l'acompanyava en aquella concentració,
I què va sortir als mitjans? Va sortir com les crides saben. Però des que Rufián va sortir del cotxe fins que va arribar a la plaça, també es va trobar gent que li demanaven autògrafs, que li feien abraçades, que li donaven les gràcies i que s'hi feien fotografies. Per tant, evidentment que hi ha gent que no trobarà bé alguna resposta concreta d'algun dels líders polítics, però en general crec que estem fent molt bona feina, crec que la societat ho està reconeixent i crec que estem fent créixer l'independentisme, que és l'objectiu. Si al final ens hem de comptar perquè volem tornar a fer un referèndum d'autodeterminació, un referèndum en totes les garanties, sense que ens vinguin a pallissar i a pegar, han de ser més. I com han de ser més? Fem-nos créixer, i ho hem de fer entre tots. I a l'àrea metropolitana, precisament, i aquí ens queda una mica lluny, hi ha molta feina encara per fer, hi ha molt camí per recórrer, i en persones com Gabriel Rufián és possible fer aquest creixement, en ell i en moltes més, no? Però crec que ha fet una tasca molt important i que a vegades no es té prou en compte dins del moviment independentista, que és plural, que és divers i és transversal. Es demana unitat a l'independentisme, però a la vegada també hi ha aquestes pugnes per veure quin partit és més independentista. Com es pot conjugar tot això i més en campanya electoral que estem? Bueno, en primer lloc, jo voldria dir que nosaltres no ens posarem mai, mai en contra dels nostres companys de viatge. L'independentisme, com deia, és plural, és divers. Si som tres partits independentistes que treballem en una unitat estratègica, que treballem en un objectiu comú, cadascú des del seu sector, cadascú des de la seva ideologia, és la manera com podem créixer més. L'altre dia deia algú, tres canyes pesquen més que una canya. Si l'objectiu és ser més, si l'objectiu és ser més forts, benvinguts siguin els altres partits que són independentistes, que defensen la causa, i cadascú des de la seva ideologia, la seva manera de treballar, que al final és com més podem arribar a persones diverses com és la societat catalana. Es va estrenar com a diputada en una de les legislatures més atípiques, també com aquesta campanya que està sent. Va poder copsar una mica com es viu al Congrés. Què espera d'aquesta nova legislatura, tenint en compte l'excepcionalitat del moment? Bé, com us comentava abans, jo crec que aquesta legislatura, el que hauria de passar, per començar, és que la nit del 10 de novembre, dels 46 diputats i diputades que s'escullen a Catalunya per anar al Congrés dels Diputats, hauríem de ser majoria independentistes. Per què? Doncs per arribar a Madrid més forts i poder plantar cara, poder ser decisius, poder collar els altres partits a buscar una solució. Ja està bé, no?, d'amagar i de posar d'esquena a buscar una solució dialogada i negociada. Hem de forçar-los. I com els podem forçar? Sent més. I en això vull tornar un momentet a la pregunta del que m'has fet anteriorment, dels nostres objectius. Mireu, Esquerra Republicana de Catalunya som un partit en 88 anys d'història. Un partit en 88 anys sense un sol cas de corrupció. Un partit totalment net. Però a més, un partit que va néixer, que es va fundar per un objectiu, que era aconseguir la independència i una república catalana. Però no una república catalana de nom, de bandera, perquè sí, una república catalana amb uns valors republicans que van molt més enllà de la llibertat, la fraternitat i la igualtat. Esquerra Republicana som un partit dels valors de l'ecologisme, del feminisme, de la inclusió, de l'equilibri territorial, de la cohesió social, de la justícia social, i això ho hem de tindre en compte. Som un partit que fa molts anys que treballem pel mateix objectiu i que ningú s'equivoca. No ens hem rendit, no ens rendirem i no abandonem el nostre principal objectiu, que és aconseguir la República Catalana per tota una societat, no només pels que la volen, sinó per tots i totes. Quin ambient visualitza el Congrés en aquesta nova legislatura? Ens explicaven fa pocs dies en una entrevista també que per la configuració del Congrés tenien a la bancada del darrere els diputats de Vox, que era molt difícil en l'ambient que ells treballaven. Quin ambient veu, un ambient hostil, o a l'hora de negociar més enllà de la situació catalana, a l'hora de negociar altres lleis, com ho visualitza que viuran els diputats catalans i independentistes? A veure, me costa una mica de visualitzar-ho sense saber quin és el repartiment d'escons que hi haurà al Congrés. Ens ho podem imaginar. Podem agafar l'exemple d'esta legislatura, on és molt complicat fer política en un PSOE que no vol parlar, en un partit de Vox ultradreta feixista que t'insulta quan intentes parlar, en uns Ciutadans que l'únic que saben fer és demagògia. Així és molt complicat, no? I per tant, hem de veure quin panorama, quina situació ens trobem passat el diumenge, i
i saber com podem fer-ho per fer política, que realment és el que han vingut a fer, fer política, i fer política no és res més que parlar, negociar i treballar per una societat millor, per fer unes lleis justes per a les persones, i hem de ser, com deia, insistixo, decisius, hem de ser molts, hem de tornar a Madrid més forts per poder intentar atornillar, no?, en aquesta gent a la cadira buida que fa temps que hi és, per poder buscar una solució. I espero que, encara que hi torno a haver partits d'ultradreta, feixistes, de dretes, que siguéssim capaços, no?, de plantar cara a tota aquesta gent que l'únic que voldrien és fer-nos desaparèixer, ens voldrien a l'independentisme dividits, i nosaltres us hem de demostrar que estem units, que estem forts, que no defallim i no defallirem, seguirem persistint. Si estés a les mans de Norma Pujol, quina seria la primera proposta que portaria al Congrés dels Diputats referent a les Terres de l'Ebre? N'hi hauria moltíssimes, però podríem parlar del desmantellament del Castor, que ara hem vist com els socialistes en campanya han tornat a treure el tema, però quan tenen l'ocasió governant no el treuen el tema ni fan res per desmantellar, i ens costa a tots i a totes més de 15 milions d'euros anuals per tindre-la allí hivernant. O parlaríem de les autopistes com la P7, que s'acaba la concessió al desembre i s'acabarà gràcies a l'insistència d'Esquerra Republicana i del moviment social de les Terres de l'Ebre perquè sigui gratuïta, i després ens vindrà una altra batalla, que és aconseguir el tercer carril d'esta autopista, o altres temes flagrants, no?, a les línies ferroviàries, la R15 i la R16, que passen pel nostre territori. És una autèntica vergonya el que està passant aquestes setmanes, bueno, aquestes setmanes no, durant dècades, d'una falta de manteniment, d'una falta d'inversions per a mantenir aquestes línies. És molt fort com veiem cada diumenge estudiants i estudiantes que marxen als seus respectius llocs d'estudi i es troben que o el tren no arriba, o arriba 2 hores tard, o que se queden penjats, com va passar el dissabte passat, entre Marçà i Falset, a una zona on no hi havia res, i ningú de dins del tren era capaç de dir als passatgers què estava passant. Se n'han d'enterar per Twitter. No pot ser que al dematí hi hagi un avís que el tren de Riba-roja a Tarragona va en 180 minuts de retard. És que és una vergonya. Quan uns iaios van anar de viatge de noces al seu dia de Flix a Reus, van anar més ràpid i en millors condicions de les que anem avui en dia al 2019. Són moltes les lleis i les propostes i les preguntes que hem de portar a Madrid en referència al nostre territori. També podríem parlar dels cabals ecològics del Delta. És que el nostre Delta, si no actuen ja d'aquí uns anys, haurà desaparegut i no ens ho podem permetre. És una cosa molt preuada que tenim al nostre territori i hem de lluitar perquè els sediments puguin arribar des del pantà de Riba-roja fins al Delta per poder-lo mantindre. I infinitat d'accions més i també de temes socials. Estem veient com hi ha una llei de dependència que ha d'arribar a uns diners perquè les persones grans en dificultat econòmiques per arribar a final de mes, per poder tindre una vida digna, no poden cobrar el que han de cobrar perquè l'Estat no passa els diners a la Generalitat. I què fa la Generalitat? Fa grans esforços per poder fer una inversió de molts milions d'euros per poder arribar a aquesta llei de dependència. Però és que resulta ser que les competències són de Madrid i els diners han d'arribar de Madrid. I bé, un seguit de greuges que constantment patim a les nostres terres, i que ha d'haver algú de les Terres de l'Ebre que ho vagi recordant, perquè si no hi ets, no se't compta. I com es pot treballar, com es poden demanar noves accions o accions que estan infinitament guardades al calaix sense pressupostos? Sí que se pot fer de més i de menys, però com es pot treballar sense pressupostos en aquest cas, que no hi ha a Madrid, però tampoc hi ha a la Generalitat de moment? Doncs és molt complicat. Pel que fa als de la Generalitat, esperem que s'acaben sumant els comuns per poder tindre uns pressupostos dignes com la societat ens mereixem, uns pressupostos que són els més socials de la història, i a Madrid, evidentment, si no hi ha un govern, tampoc hi haurà uns pressupostos. I el que no pot ser és que aquella persona, com va ser Pedro Sánchez la passada legislatura, que té la responsabilitat de fer govern, d'arribar a acords, per la seva irresponsabilitat tornéssim a estar en unes eleccions. Més els hi val no fer el ridícul i poder arribar a un acord després del 10 de novembre.
més tenint en compte, recordem, que la inversió més gran de moment als pressupostos pel que fa a casa nostra és la descontaminació del pantà de Flix, que ho coneix molt bé, d'un fet que no hagués hagut de passar. Sí, el pantà de Flix ha viscut durant 10 anys inclús un cas de corrupció, no? Dient-nos que ja estava acabada l'obra, que estava descontaminada i allí encara ens hi quedaven llots tòxics. Fa poc vaig tindre l'oportunitat d'anar a veure com està anant l'obra, com està funcionant, i per sort podem dir que després de tants anys sembla ser que al desembre ja estarà acabada la descontaminació i després s'haurà de continuar en el desmantellament de tota la zona, diguem, de les obres, de la maquinària, de les infraestructures. Però lligat a la descontaminació del pantà hi tenim un altre tema, que és el pla de restitució. Aquell pla de restitució que anava lligat a les obres de descontaminació, però que resulta ser que no s'ha acabat. I hem d'anar a Madrid també a reclamar, doncs, aquells dipòsits, aquells pous, aquelles canalitzacions d'aigua que no sé quan podrem aguantar sense tindre aquesta obra acabada, perquè hi ha municipis, hi ha pobles que estan patint moltíssim, o pobles com, per exemple, Móra la Nova, que estan pagant de la butxaca del govern municipal aquestes obres que hauria de pagar l'Estat. També tenint en compte, si ens traslladem a la Ribera d'Ebre, que ve l'etapa, també el govern de Pedro Sánchez se va comprometre a tancar les centrals nuclears, i també des d'Esquerra, també part de les propostes està insistint en què passarà en aquesta etapa postnuclear. Bé, en el tema de les nuclears tenim dues coses molt rellevants a parlar a Madrid. La primera és l'impost nuclear català, un impost que va projectar Lluís Salvador quan era secretari d'Hisenda del Departament d'Economia, que era un impost que havia d'aportar 12 milions d'euros a la zona nuclear d'Ascó i 12 milions d'euros a la zona nuclear de Vandellòs, que també ens afecta a Terres de l'Ebre i a la demarcació, 12 milions d'euros anuals que havien de servir per què? Doncs per quan se tanquin aquestes nuclears, que tenen, com molt bé deies, una vida útil determinada i finita, diguem, que tant de bo siguin com més anys millor, perquè la gent que hi viu, les famílies que en mengen, com més anys hi puguen treballar millor, però després del desmantellament haurem de portar a la taula una diversificació econòmica, unes actuacions per poder generar nova economia. No pot ser que d'aquí 10, 15 o 20 anys tanquin les nuclears i no tinguéssim una proposta preparada. Doncs bé, este impost nuclear que estava dissenyat específicament per això, que va aprovar el Parlament, quan estava el PP al govern, el va portar al Tribunal Constitucional, i com no, el Tribunal Constitucional, com totes les accions que surten del Parlament, que van a favor de la ciutadania i a favor de les persones, lo va tombar. Però la nostra sorpresa va ser que quan estava governant el PSOE va fer exactament el mateix que el PP. Lo va tornar a portar al Tribunal Constitucional i també el van tombar. I per tant, quan parlem d'oportunitats al territori, és el mateix menysteniment que patim tant del PP com del PSOE, i és el mateix parlar del PSOE que del PP. I un altre greuge en les zones nuclears. Des de l'accident de Fukushima, les nuclears de portes endins van fer moltíssima feina per actualitzar tots els seus temes de seguretat nuclear. Van invertir molts milions d'euros, la feina està feta. El problema està de les portes, de les valles cap enfora, cap a la societat, cap a aquells que si hi hagués un accident nuclear, que esperem que no, patirien les conseqüències. No pot ser que tinguéssim uns plans d'emergència nuclear totalment obsolets. No pot ser que si hi ha una emergència l'alcalde o alcaldessa dels municipis propers se n'hagi d'enterar via fax. Necessitem professionalització, necessitem actualització d'aquests plans nuclears, perquè al final la vida de les persones que pateix un risc som els d'aquí. I això depèn del Ministeri d'Interior de l'Estat, i se'ls ha de recordar, i se'ls ha de demanar responsabilitats i exigir una actualització d'aquests plans. Perquè, com deia, de portes endins la feina està feta. Se'n parlarà segurament de tot això a la propera legislatura. Veurem si amb candidats, amb diputats edencs o no, s'atreveix a fer una porra de cara al diumenge. M'atreviria, però prefereixo no fer-la. Si no, ara ens l'apuntem i la comprovarem. Però el que sí que tinc clar és que les Terres de l'Ebre i Catalunya se tornaran a tenyir de groc, de vots grocs de llibertat, de vots grocs d'amnistia, de vots grocs de territori i de vots grocs d'esperança i de lluita per tot un territori i tot un país.
Norma Pujol, número 2 d'Esquerra Republicana al Congrés per Tarragona. Gràcies per ser a l'entrevista i sort diumenge. Moltes gràcies, un plaer com sempre ser amb vosaltres. Ja ho veuen, aquestes són les propostes dels candidats tarragonins i dels candidats ebrencs per al Congrés, per al Senat, i els emplacem a viure nosaltres la jornada electoral el proper diumenge.